facts. No, m'has fet venir per això? Ets la persona ideal. Ets estranger, coneixes Catalunya. En Carles no sospitarà res. És absolutament indignant. No et fa pena? Des que hi ha el govern de Catalunya, que ho està passant fatal. Doncs jo no el veig tan malament. Sembla que està parlant amb algú important. Fixa't en el cable. Passarà per l'adreçador. De cap manera. Escolta-lo. Tanta merda. No. Que no. Que no penso fer-ho. Tinc els meus principis. Tinc dues entrades pel Mundial de Rússia. Els meus principis els encanta el futbol. President, tenim la visita d'un alt càrrec estranger molt interessat a donar suport al referèndum de Catalunya. Ara, t'he de deixar, sí. Que passi. Sisplau. President. Sí. Li presento al ministre d'Exterior suec. Però sóc islandès, no suec. Nice to meet you, Mr... Volvo Abba. Ah, Volvo Abba. Nice to meet you. Li pot parlar en català, eh? Ha estat tan implicat en el procés català que va aprendre català veient Lola Rahola. Oh. Home! Bé, els deixo sols perquè es vagin coneguent millor. Ué, gràcies, Elsa. Adéu. Sisplau, per favor. Gràcies. És un honor que Suècia estigui tan interessada en el procés. El cas és que la seva cara em sona. Sí, és que surto al gala dels Nobel. Oh, m'encanta Estocolm! Ciutat a cavall entre el llac Mälaren i el mar Bàltic. Vostè, què em recomanaria d'Estocolm? La síndrome? Vol dir que la ciutat és tan bonica, no? Que et sents com segrestat per ella, eh? És això? Sí. Ja sé per on va. Senyor ministre, vostès són un referent en el món de l'educació. Quin consell em donaria perquè els nostres alumnes s'assemblessin als seus? Han provat d'abrigar-los més, els nens? El típic humor suec, eh? Que sí? Senyor ministre, quan Catalunya sigui independent, necessitarà una hisenda pròpia. I vostès són un exemple. Quin és el seu secret per evitar l'evasió d'impostos? Està molt lluny d'Andorra? Perdoni una cosa, ministre, però és que les seves respostes em semblen una mica estranyes. Mira, és que no puc mantenir aquesta farsa. Jo no sóc el ministre d'Exterior suec. Sóc el presentador de Catalunski. Només volia animar-lo. Perdoni'm. Senyor ministre, un moment. Ja marxa? Tan aviat? Mare meva... Senyor ministre! Senyor ministre! No se'n vagi!